El poble creia altra volta i ningú no va saber que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament. Dono gràcies al destí i a la meva poca traça, perquè un dia a mig camí em deixaven sense un bri. A pesar de tantes noses em veig força independent. L'oliva clara crema la llacuna. Porto dintre meu per fer-me companyia. La solitud només, la solitud immensa. Gota a gota fa camí, el bove la seva bava. Ell que anava a travessar el desert de per Nevada. Espera-me a la vorera com un desmai desmaiada. Fa la tarda tan dolça i tan intensa.